Hume també va ser economista i historiador, però aquí només desenvoluparem la seva teoria filosòfica. Està considerat el màxim exponent de l'empirisme britànic, un moviment modern que defensa que el coneixement prové de l'experiència sensorial. De la seva obra destacarem 2 llibres: Investigació sobre l'enteniment humà i Investigació sobre els principis de la moral. El primer llibre és on desenvolupa la teoria del coneixement. Anem a veure en què consisteix. Per Hume, els materials bàsics del coneixement són les percepcions i es poden classificar de 2 maneres. Segons la seva força, podem parlar d'impressions o idees. Les impressions són més fortes, més vives, mentre que les idees són el record d'aquestes impressions. D'impressions n'hi ha bàsicament de 2 tipus. Impressions de sensació són les que percebem quan diem que veiem, sentim, escoltem, etc. I impressions de reflexió, que van associades a la percepció d'una idea, com quan sentim aversió davant de la idea de passar fred. Les idees, per la seva banda, també es divideixen. Poden procedir de la memòria, quan són el record d'impressions passades, o de la imaginació, que combina i barreja les dades de la memòria. Com que la imaginació el que fa, en últim terme, és combinar idees que provenien prèviament de les impressions, podem dir que les nostres idees només poden provenir de les impressions. Això és el que Hume anomena el principi de la còpia. Les idees sempre provenen de l'experiència, i això significa que no existeixen les idees innates, com defensen els racionalistes moderns. Per altra banda, tot i que la imaginació pot ajuntar i separar les idees simples com vulgui, segons Hume, aquestes operacions no es realitzen mai totalment a l'atzar, sinó que existeixen uns principis, unes lleis universals en l'associació d'idees, i són 3. La llei de semblança opera, per exemple, quan intentem recordar un quadre que hem vist. La nostra ment, en aquest cas, s'intenta remuntar inevitablement a la pintura original, i això ho fa seguint aquesta llei. La llei de continuïtat es desdobla. Podem parlar de continuïtat local o espacial, per exemple, quan algú fa referència a una habitació en un pis. En aquesta situació, molt probablement, la nostra ment intentarà establir una representació de tot el pis, ja que no ens imaginarem l'habitació en el buit. Per altra banda, podem parlar de la llei de continuïtat temporal quan algú ens fa referència a un fet del passat, perquè no ens l'imaginem de forma aïllada, sinó que ens representem altres esdeveniments de l'època. Finalment, la llei causa-efecte, que utilitzem, per exemple, quan pensem en un accident, ja que sempre ens preguntem per la seva causa. De les 3 lleis, segons Hume, la relació causa-efecte és la que produeix una connexió més forta en la nostra imaginació i, per tant, és la que més determina la nostra forma de pensar. L'altra manera de classificar les percepcions és segons la seva composició. Tant les impressions com les idees poden ser simples o complexes. Les impressions o idees simples són les que no admeten distinció ni separació, com per exemple la impressió d'un color o la idea d'aquest. En canvi, les impressions o idees complexes són les que podem distingir-ne les parts, com per exemple la impressió o idea d'una ciutat. Ara bé, les idees complexes poden ser simples records d'impressions complexes o poden ser elaboracions que la imaginació fa combinant altres idees, com la idea d'unicorn.
Com podem veure, no totes les idees complexes corresponen directament a impressions complexes. I és per això que Hume, basant-se en el principi de la còpia, estableix el seu criteri de veritat. Una idea només serà vertadera si correspon a una impressió i serà falsa si no és així. Això significa que, si alguna idea no correspon a una impressió, és fruit de la imaginació i, per tant, cal tractar-la com una idea imaginària i no vertadera. A la secció 4 de la investigació sobre l'enteniment humà, Hume es pregunta per les classes de coneixement. Seguint la distinció que havia fet Leibniz, Hume ens dirà que tots els objectes de la raó i de la investigació humana poden dividir-se en dos grups: relacions d'idees i qüestions de fet. Les relacions d'idees són les pròpies de les ciències independents de l'experiència i són demostrativament certes. Són bàsicament enunciats matemàtics o lògics. Per exemple, si agafem l'enunciat 2 més 3 és igual a 5, veurem que és necessari, no pot no ser, i que és també universal, vàlid per tota la realitat. Per altra banda, les qüestions de fet fan referència a les coses de la realitat, i per això són pròpies de les ciències naturals, les empíriques. L'exemple que posa Hume és l'afirmació «el sol sortirà demà». Segons Hume, aquest és un enunciat contingent, no necessari, i particular, no universal. Per molt convençuts que estiguem de la certesa de l'afirmació «el sol sortirà demà», podem entendre que el seu grau de veritat és diferent del de la proposició 2 més 3 igual a 5. Si el sol no sortís demà, no s'alteraria l'ordre lògic de l'univers. En canvi, és impossible que 2 més 3 sigui diferent de 5. El nostre convenciment en la veritat d'aquesta afirmació, segons Hume, deriva únicament del costum. Nosaltres creiem que el sol sortirà demà perquè fins al moment l'experiència ens ha demostrat que cada dia surt el sol, però no és una veritat innegable, com passa amb els judicis matemàtics. Per Hume, el coneixement de qüestions de fet està fundat en la relació causa i efecte. Aquesta relació, tradicionalment, s'ha definit com a principi de causalitat i parteix de la base que entre el que anomenem causa i el que anomenem efecte existeix una connexió necessària. Hume ens dirà que aquesta connexió necessària és una idea falsa, imaginària, perquè és una idea que no correspon a cap impressió. Per il·lustrar això, ens proposa l'exemple del xoc i el moviment entre boles de billar. Segons Hume, podem veure el moviment de la primera bola, que anomenem causa, i el moviment de la segona bola, que anomenem efecte. En els dos casos, els correspon una impressió, i això fa que aquestes dues idees siguin vertaderes. El problema és que no tenim impressió de la connexió necessària, i si estem convençuts que el moviment de la primera bola provocarà el moviment de la segona, és per hàbit, per costum. Sempre hem observat els dos fenòmens un a continuació de l'altre, i això ha produït en nosaltres el convenciment que la connexió entre els dos és necessària, però no ho podem demostrar. Així doncs, el valor del principi de causalitat queda qüestionat i amb aquesta reflexió, Hume inaugura el seu apartat de crítiques. La segona idea per examinar és la de substància. El significat més general que tradicionalment se li ha donat a la substància és el de fonament de la realitat, allò que es manté sota tots els fenòmens, allò que subsisteix. Hume es preguntarà: hi ha alguna impressió que correspongui a la idea de substància? La resposta és que no. No hi ha cap impressió que correspongui a la idea de substància, ja que aquesta idea no conté cap cosa sensible.
Potser tenim impressions dels accidents de la substància, de les seves característiques determinades, però no d'aquesta en si mateixa. Per això Hume dirà que la substància no és més que una col·lecció d'idees simples unificades per la imaginació. Finalment, Hume revisarà els conceptes metafísics. En primer lloc, la idea de món. Locke havia dit que tenim constància de l'existència del món extern en tant que causa de les nostres impressions. Ara bé, no podem utilitzar el concepte de causalitat per justificar l'existència del món perquè aquest ja ha quedat qüestionat anteriorment. Així, només podem conèixer les impressions i no podem dir que existeixi una realitat que les causi, el món. En segon lloc, la idea de jo, a la qual Hume torna a aplicar el seu criteri de veritat. Tenim alguna impressió del jo en si mateix? No. Tenim impressió dels nostres actes mentals. Jo penso, jo imagino, etc. Però no del jo en si mateix. Per tant, no podem demostrar la seva existència. Finalment, ataca la idea de Déu. Hi ha dos tipus d'arguments que s'han utilitzat per demostrar la seva existència. Per una banda, els que estan basats en la idea de Déu, que Hume invalida ràpidament perquè no tenim cap impressió de Déu. I per altra banda, els arguments que defensen que Déu existeix com a causa del jo i del món, que tampoc són vàlids perquè anteriorment ja hem qüestionat el principi de causalitat. La conseqüència de tot això és, inevitablement, l'escepticisme. No podem estar segurs de l'existència de res, només de les pròpies impressions, però aquestes no ens serveixen per fonamentar res, ni tan sols la realitat, el món, el terra que trepitgem. Hume, conscient d'aquesta conclusió, va intentar evitar l'escepticisme afirmant que podem creure en l'existència del món i afirmar les creences pròpies si ens basem en dos supòsits: la constància i la coherència de les nostres percepcions. A part de la teoria del coneixement, Hume també va destacar en el terreny de l'ètica. La seva teoria motivista de la moral està exposada en la investigació sobre els principis de la moral. Segons Hume, el coneixement moral no és ni una qüestió de fet, perquè els valors morals no són impressions, ni tampoc és una relació d'idees, ja que les distincions morals no són vertaderes ni falses i, per tant, no deriven de la raó. Per ell, allò que anomenem bo i dolent prové del sentiment. La bondat i la maldat la descobrim quan al nostre interior hi trobem un sentiment d'aprovació o de rebuig d'una acció. I és per això que tots els judicis morals que puguem fer depenen exclusivament del sentiment. Segons Hume, els factors generals que determinen que les persones aprovem unes accions i les reproduïm són, d'una banda, la utilitat, no només per l'interès propi, sinó també com a utilitat pels altres, i per l'altra, el plaer, que regula el funcionament de les passions. Així, les persones desitgem actuar moralment perquè la vida bona produeix satisfacció i plaer, mentre que la vida deshonrosa produeix insatisfacció i malestar. Hume funda la moral en el sentiment universal dels homes de fer-se la vida agradable. I això és el que ell anomena simpatia. Les persones ens reconeixem com a persones i sentim una certa benevolència cap a la resta. D'aquesta manera, participem de les emocions dels altres. Segons Hume, totes aquestes són qualitats de la naturalesa humana i a tot arreu els homes actuen amb idèntics criteris. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Hume.